Aplaudir és un exercici molt saludable. Activa tot l'organisme i modifica el nostre estat anímic. La falta de pràctica a l'hora d'aplaudir provoca un decaïment generalitzat i un no sé què que incrementa l'apatia. És per això que és recomanable practicar l'aplaudiment amb una certa regularitat. Per aplaudir, n'hi ha prou de seguir 3 passos ben senzills. 1. Relaxa les mans i col·loca-les a una distància prudencial l'una de l'altra. 2. A continuació, amb un moviment ràpid i precís, inicia una trajectòria decidida per fer xocar els palmells. Procura tenir els dits tensats per evitar lesions. 3. Finalitzat el segon moviment, separa de nou les mans i recupera la posició inicial. Repeteix el cicle tantes vegades com vulguis i d'acord amb el teu entusiasme. L'aplaudiment més comú és aquell en què les mans es fan batre amb una intensitat i un ritme constants. Tanmateix, si s'hi vol aportar dramatisme, la modalitat slow clap, iniciada amb una cadència lenta que va increixendo, resulta molt eficaç. L'acte d'aplaudir es gaudeix més si es realitza en grup. No tinguis por de ser la primera o el primer a començar. De ben segur que trobaràs qui s'hi uneix aviat en senyal d'aprovació compartida. Els aplaudiments són tan diversos com la gent que els practica, o també com els motius per aplaudir. Com a primer exercici, podem dedicar un aplaudiment col·lectiu a qui ha cregut, durant aquests temps incerts, que la cultura també cura. Prepara't per a la temporada. Arts en Viu a Lleida. Entrada ja a la venda a latemporadalleida.cat.